vorera, la mà de la platja en concret. La Creu Roja de les Illes ha realitzat 41.000 atencions a la platja durant l'estiu. La temporada ens deixa un balanç de 5 morts per ofegament. 190 persones s'ocupen que 36 platges de les nostres illes siguin més segures, a més de 8 embarcacions de salvament marítim i 12 motos aquàtiques. Reforçar la prevenció i la seguretat ha estat l'objectiu de la Creu Roja per reduir els accidents i emergències més comunes. Nosotros trabajamos con la gente que tiene dificultades para salir del agua, como también todo lo que pasa en la arena y también en el paseo, ¿sí? Que puede ser hasta de un accidente con algún coche, con una bicicleta, o puede ser que se hayan cortado con un vidrio en la arena. Tot i així, aquests mesos d'estiu han mort 5 persones per ofegament i 133 han estat evacuades en ambulància. A les platges amb bany adaptat s'ha facilitat el bany a 600 persones discapacitades. També s'han atès més de 40.000 persones a causa, sobretot, de picadures o luxacions. Por lo general es mucho el flujo de gente que hay sobre la playa, mucha gente mayor que está expuesta durante muchas horas al sol, que no se cuida debidamente, que come demasiado y que, bueno, y que ingresa al agua y que después tiene dificultades y problemas. Encara queden 2 mesos perquè finalitzi la campanya d'estiu i el missatge continua sent el mateix, molta precaució.